Jaume, el Jordi, anem de l'Erenta Torrons del Centre, el Josep Maria, vinga va, endavant Jordi. A l'escolta, jo només sempre que quinto tu, Julio, els altres companys no quinto. Endavant, Julio, el canvi per tu. Noi, no m'entenc, no acabo d'entendre. Mira, el Josep Maria de Balaguer, el JP, m'ha fot una senyal de 9 més 10. Lo Jordi de Talar me fica un 7, 8, 9 com ahir. Varia una mica. Que no escoltis, potser. El Josep del Torricó és una altra història, però no acabo d'entendre. No lo acabo d'entendre. La veritat, ahir no escoltaves, però és que el Josep Maria de Balaguer... I rebent amb una antena de 144, veus? Només fico el viu. Perquè la propagació no deu estar igual. No acabo d'entendre, tio. Veus? Vale? Només fico el viu i guaita. Senyaletes.